Benvingudes a les consultes externes de l'Hospital La Fe. Hem creat este vídeo per a facilitar-te l'accés a les consultes externes i per a que pugues conèixer altres serveis que pot que necessites, com són l'Hospital de Dia i la sala d'hospitalització F30. Esperem que t'ajude. A les consultes externes de l'hospital t'atendrem en diferents consultes que t'acompanyaran al llarg de l'embaràs. Aquí se't realitzaran diversos controls i podràs resoldre tots els teus dubtes. La forma d'accedir a la consulta és, una vegada valorada per la comare al centre de salut, ella farà una proposta per a l'hospital. Quan la proposta és acceptada, et donarem una cita per al voltant de la setmana 10 de gestació per a les nostres consultes amb un obstetra. Rebràs una carta amb la teua cita i també un SMS al mòbil. L'accés a l'hospital es realitzarà per la zona nord. Les consultes estan situades en la planta tercera de la torre C i estan numerades de la 306 a la 312. En arribar a la tercera planta hauràs d'anar al quiosc i validar la cita amb el teu CIP. Així ja tindrem constància de la teua arribada. Una vegada validada, el tiquet t'indicarà en la consulta en la que vas a ser atesa. Situa't a prop de la porta que t'indica el tiquet i espera ser cridada des de la pantalla amb el mateix codi que posa en el tiquet. No oblides portar la cartilla de l'embaràs per a tota atenció sanitària durant l'embaràs. Aquesta cartilla te l'haurà donat la comare prèviament en el centre de salut. En la primera cita s'obrirà història i et farem una entrevista per a obtindre l'historial mèdic complet. Revisarem l'analítica del primer trimestre en el cas de que estiga realitzada, perquè la comare l'ha demanat en el centre de salut, i també els suplements vitamínics que estàs tomant. Se't realitzaran les exploracions pertinents en aquell moment com a presa de tensió arterial, pes, etc. A continuació, et realitzarem la primera ecografia que, entre altres coses, ens confirmarà les setmanes de gestació per tal de programar-te les següents proves. La primera d'elles és l'analítica de cribatge d'anomalies cromosòmiques. T'informarem de totes les exploracions que realitzarem i et donarem tota la documentació informativa addicional i els documents de consentiment informat que es requereixen en cada moment. Al final de la consulta tindràs planificades totes les consultes, fins a la setmana 36 de gestació. Totes aquestes cites se't programaran des de citació. La següent visita serà a la setmana 12 de gestació. Serà aquesta una visita de cribatge d'anomalies cromosòmiques i de cribatge de preeclàmpsia. Es basa fonamentalment en la realització d'una ecografia i de la toma de tensió arterial. Aquestes dues exploracions, unides amb altres dades, ens informaran sobre possibles riscos associats al teu embaràs. Després d'obtenir els resultats, t'informarem adequadament i actuarem de forma individualitzada en cada cas. L'ecografia del segon trimestre, entre la setmana 18 i 22 de gestació, es realitzarà també a les consultes d'ecografia fetal avançada. Consisteix en una exploració ecogràfica metòdica que es realitza a totes les gestants per al despistatge d'anomalies fetals. Es realitza una exploració minuciosa del feto, la placenta, el cordó i el líquid amniòtic, a més de l'úter i els ovaris materns. També realitzem a totes les gestants un mesurament ecogràfic dels cèrvix uterí via transvaginal. Revisarem les analítiques realitzades i l'evolució de la gestació que estarà reflectida en la cartilla de l'embaràs, que has de portar sempre a totes les visites, tant urgents com programades. Realitzarem una ecografia de creixement amb el mesurament per determinar el pes fetal estimat i comprovar que la mida i creixement del feto estan dins de la normalitat. I també comprovarem la presentació fetal. Es valora la quantitat de líquid amniòtic i farem una ecodoppler per comprovar el correcte funcionament de la placenta. Si en aquest moment la teua gestació continua sent de baix risc, se't citarà a l'Hospital de Dia Obstètric la setmana 40. És a dir, farem una visita coincidint amb la teua data probable de part.
alguns pacients necessiten un control més estret del seu embaràs per diferents motius i són ateses a les nostres consultes d'alt risc. Això pot ocórrer des de l'inici o al llarg del seguiment de l'embaràs. Si és el teu cas, acudiràs igualment a les consultes de l'hospital. La consulta en la qual seràs atesa i la seva periodicitat es decidirà a criteri de l'obstetra segons el cas. Una de les unitats de l'àrea de la dona és l'Hospital de Dia Obstètric, on es proporciona una atenció diürna a les gestants. Entre altres avantatges, ofereix a la dona la possibilitat de no romandre ingressada. La unitat està ubicada a la primera planta de la Torre E. Des del hall de l'hospital, pujant a la primera planta i just damunt de la cafeteria, té l'entrada l'Hospital de Dia Obstètric. Compta amb diferents consultes, on es realitza el control dels últims dies de l'embaràs en les gestacions de baix risc i el seguiment en les gestacions d'alt risc. L'Hospital de Dia Obstètric ha anat ampliant la cartera de serveis i actualment es realitzen, entre altres, diferents tècniques invasives de diagnòstic i tractament intrauterí, ecografies, controls cardiotocogràfics, conegudes com a monitors, consulta de baix risc, consulta d'alt risc, on es controlen diferents situacions de risc tant maternes com fetals. L'equip humà que vos atendrà està format per obstetres, comares, tècnics auxiliars d'infermeria i zeladors, proporcionant una atenció individualitzada i personalitzada. Un altre dels serveis de la nostra àrea és la unitat d'hospitalització EFA30. Algunes dones embarassades poden experimentar problemes de salut al llarg de la seva gestació i inclús requerir ingrés hospitalari. Les complicacions de l'embaràs poden sorgir com un agreujament d'una malaltia preexistent abans de la gestació o poden ocórrer per primera vegada durant el període de l'embaràs. Aquestes complicacions o aquestes condicions poden fer que el teu embaràs es consideri un embaràs d'alt risc. En aquesta unitat, un ampli equip multidisciplinari de professionals, ginecòlegs, obstetres, comares, pediatres, anestesistes, tècniques en cures d'infermeria, oferint cures individualitzades específiques als riscos de cada embaràs. A més, en cas que el teu part no es desencadeni de forma espontània o que requerisca finalitzar la gestació per indicació mèdica, des de l'Hospital de Dia es programarà un dia perquè acudeixis a l'hospital. La finalització de la gestació es durà a terme mitjançant una inducció del part o bé mitjançant una cesària programada. En cas que la finalització de la gestació sigui mitjançant cesària programada, ingressaràs a la sala d'hospitalització EFA30 el mateix dia de la cirurgia. L'equip de professionals de la unitat realitzarà la teva acollida i prepararà tot el necessari prèviament a la cesària. Després de la mateixa, i acompanyada de la persona que escullis i del teu nounat, tornaràs a la mateixa habitació on ingresses i hi seràs durant la resta de l'estada hospitalària. Com a representant de l'àrea de la dona de l'Hospital La Fe, esperem que aquest vídeo us hagi estat d'ajuda per a conèixer les nostres instal·lacions i a tot l'equip que ha d'atendre-vos al llarg del procés d'embaràs i part, per a reduir el vostre nivell d'incertesa a l'hora d'afrontar l'arribada del vostre fill o filla. Tenim un equip plenament compromès en la millora contínua de l'assistència a l'embaràs, part i postpart, però a més, esperem oferir-vos la millor experiència possible.